Ja la tenim aquí. Després de l'èxit de la meva última novel·la, Els nens de les senyores Latin, columna edicions, finalista del Premi Ramon Llull, ara us presentem aquesta nova novel·la, Confidències vora el Tàmesi, d'Onada Edicions, que ja podeu trobar a les llibreries. Aquesta història, que descobrirem a través de la Maeve, la protagonista, una noia de Liverpool que és molt emprenedora, que té ganes de menjar-se el món, feminista, que després del fracàs d'una relació amb el seu xicot i perquè se sent una mica pressionada pels seus pares, sobretot per la mare, la Maud, que és catòlica irlandesa i estricta, doncs ella se'n va a viure a Londres, a acabar una altra carrera que té ganes de començar, i veurem que entra a treballar en una agència de publicitat i comunicació anomenada Saatchi & Saatchi. Allà la seva vida també començarà a ser trepidant, coneixerà dos nois, en Harry Moss, que treballa amb ella, i l'Edward Hickson, un home atractiu que és enginyer i emprenedor, i la seva vida comença a tenir uns canvis espectaculars perquè més endavant també coneixerà la Margaret Thatcher, ja que l'agència fa una campanya electoral i veurem tota una sèrie de vivències amb la seva amiga Phyllis. També ella té moltes ganes de conèixer la seva àvia irlandesa Sally, que és una mica enigmàtica, no la coneix personalment perquè els seus pares van venir d'Irlanda com a migrants i llavors són molt treballadors i ells no han tingut oportunitat en aquella època perquè som als anys 70, en aquell moment que ella ja té 20 anys, i vol conèixer aquesta àvia perquè s'adona i sap que té un passat molt interessant respecte a la història irlandesa. Aquest dijous, dia 30 de març, fem la presentació d'aquesta nova novel·la a la Casa Navàs. Llavors, me la presentarà la Margarida Ritzeta i també trobarem un conjunt que ens amenitzarà la vetllada amb cançons dels anys 70, 80, 90, cançons, músiques que tenen moltíssima relació amb la novel·la. Ja ho veureu. Us espero a tots i estarem molt contentes si ens hi voleu acompanyar.